Jo sent fill de Cerdanyola, tenint la meva mare, que encara viu a Cerdanyola, filla de Cerdanyola, els meus avis van estar 60 anys visquent allà, també a Cerdanyola, com amb tota aquesta raigambre que tenim, estic més integrat a Sant Cugat que a Cerdanyola, i a més porto 13-14 anys visquent a Bellaterra, que és de Cerdanyola. Jo vinc aquí a Bellaterra, no obtinc opció de poder anar al centre mèdic al CAP de Cerdanyola perquè no tenim aparcament, perquè no tenim transport públic. Quan jo he tingut que anar al teatre, a un restaurant, a prendre alguna cosa, sempre m'he anat a Sant Cugat. I això és el que fa que, malgrat haver nascut a Cerdanyola, la meva mare també, i jo haver viscut a Cerdanyola fins als 30 anys i ara porto aquí 14 anys a Cerdanyola, estic més integrat a Sant Cugat, perquè tota la meva vida ha estat a Sant Cugat. I per què passa això? Doncs passa perquè el model de poble de Cerdanyola, de Sant Cugat, és més proper al model de poble de Bellaterra, perquè els hàbits de consum són més propers als hàbits de consum dels santcugatencs, també, i això fa que les ofertes siguin més atractives pels bellaterrencs, perquè la carretera està més propera a Sant Cugat que a Cerdanyola. Tot això ha fet que no estem integrats amb la societat sardanyolenca, i això fa que al final surtin problemes, però és evident. Si no n'hi ha una integració, és evident que surtin problemes. Surtin problemes polítics d'enteniment amb l'Ajuntament de Cerdanyola, surtin problemes de model de poble. Nosaltres aquí volem una sèrie de coses que Cerdanyola no vol pel seu model de poble, etc.